Moltes gràcies, presidenta. President, consellers, diputats i diputades, entitats que ens acompanyeu i gent que ens seguiu des d'internet. Sí, des d'internet, des de TV3 no es poden seguir perquè aquesta televisió torna alguns dies a ser la seva, no la de tots. Crec que haurien de prendre bona nota al govern. I com pot ser que un debat d'aquesta importància avui des de TV3 no ens estiguin seguint, des del 324. El govern i el seu soci, perquè crec que denota precisament determinades maneres un xic autoritàries, que em sonen el que passa a altres latituds, sí, el que passa al País Valencià, i no ens agrada perquè TV3 no és això, i perquè els treballadors de TV3 no són això. Dit això, jo els he escoltat atentament, molt atentament, i em sap greu perquè ens ho deia un representant d'una entitat que avui ens acompanya. Les dades convenientment torturades acaben cantant el que interessa. Sí. I la realitat és que avui han sortit i encara no sé en què s'han equivocat, ni quina crítica assumeixen, ni què estan fent malament. Encara no ho sé, encara no ho sabem. Saben vostès que comencem aquest debat a poques setmanes que l'IDESCAT actualitzi les seves dades. Curiós. No hem pogut esperar unes setmanes, o l'IDESCAT no ha pogut avançar unes setmanes a conèixer quines eren les dades de pobresa del 2012. I l'hem començat sense escoltar les entitats. Mal símptoma, molt mal símptoma. Perquè els hi han dit, la pobresa no és un debat de xifres, i la pobresa no és més que el símptoma de quelcom més profund, la profunda desigualtat en què viu la nostra societat, una de les societats, després d'Estònia, més desiguals d'arreu d'Europa. Ja els hi dic d'antuvi, volem un pacte, i els he dit abans, un pacte concret, a partir d'un diagnòstic, no a partir de la desqualificació d'aquells informes que posen de manifest que vostès no estan fent els deures, i a partir d'un compromís ferm. I arribem al compromís que haguem d'arribar, però no pot ser precisament un compromís que el que digui és el mateix i el mateix. Repartiré la meva intervenció en 4 blocs. Una descripció de la pobresa que viu el país. En segon lloc, entendre que la pobresa és el símptoma d'una societat profundament desigual. En tercer lloc, quina és la resposta del govern i quin és el contrast amb la resposta d'altres administracions. I el quart bloc, la proposta. Entorn a pobresa, una de les entitats ens deien, en l'interval de 10 minuts, l'indicador que vostès estan donant s'expressa entorn a un descens en els ingressos dels catalans. La renda mitjana avui és una renda mitjana que ve disminuint des del 2007. Dit d'una altra manera, vostès parlen de pobresa en termes relatius, però el que avui vostès no consideren pobre era pobre el 2010. I tergiversant així les dades és possible que el conseller Homs digui s'ha reduït la pobresa. Doncs no, diputats i diputades, la pobresa no para d'augmentar, és més intensa, és més extensa i és molt més severa. Cada vegada cal ser més pobre per entrar dins del 20% més pobre perquè és relatiu. Que ho entenen, això? No és difícil, És fàcil d'entendre. I així surt el govern dient el que diu. Però què passa? Que estem excloent a gent que el 2010 no hauríem exclòs i que ho necessita més que abans, per una raó, perquè continuen sent pobres, però la llum, l'aigua, el transport ha pujat com mai. Aquesta és la crua realitat. Avui les persones grans no estan a la foto. Sap per què? Perquè reben pensions. I saben què passa? Que en aquesta pensió estan mantenint a tota la família. I per tant, quan donem les dades, quan fem la fotografia de la pobresa, cal una aproximació al que és la pobresa real, simplement real. És l'únic que els hi demanem. Avui hi ha molta pobresa a Catalunya. I és més intensa, més extensa, més severa. I aquesta és la realitat. I no només el problema és que hi hagi més pobres, sinó els que hi són cada dia més pobres encara. Per tant, aproximació des del rigor. Des del rigor, els hi demanem. Segona reflexió, desigualtat. Mirin, no ho diem els d'Iniciativa Esquerra Unida, No. Ho ha dit el síndic, ho diuen diferents entitats, universitats, informes de la Unió Europea, un informe de l'ICUP i de l'IGOP recent, barris desafavorits davant de la crisi, que explica que la realitat de Catalunya és cada cop la d'una societat, la d'una població segregada en funció de la renda. Els rics viuen en barris de rics i els pobres en barris de pobres. I això és cada cop de forma, i es produeix de forma més intensa. No és veritat que tothom s'empobreix, no és cert. I aquí té 11 cotxes de luxe, em sembla, els llegia l'altre dia. Sí, 11. I aquí té més diners. Només a l'estat espanyol hi ha 53.000 nous milionaris el darrer any
amb la justa proporció respecte a Catalunya, d'acord? Crèdit Suís. Per tant, avui els més rics no són igual de rics, són més rics encara. Les desigualtats, per tant, s'estan incrementant. Aquesta és la realitat, aquesta és la radiografia. I avui hi ha segregació des de dalt, perquè hi ha guetos. Hi ha gent que viu sense trepitjar una escola pública, un hospital públic. Sí, no digui que no, senyora Rigau, és així. I aquesta gent no se li està demanant més, no, se li està demanant menys. Per les reformes laborals que va fer el govern Zapatero amb el suport, per cert, de Convergència i Unió, i les reformes que fa també el govern del Partit Popular. Aquesta és la realitat. La segregació existia? Sí, és veritat, existia abans de la crisi. Però resulta que avui s'està incrementant encara amb més força. No ho diem nosaltres, ho diuen diferents informes. I el que diem és, les retallades no poden ser lineals, perquè les retallades afecten més a qui més pateix. I vostès plantegen, quan retallen en barris, retallades lineals, i no és el mateix tancar un CAP a Ciutat Badia o al barri del Besòs, senyor Boi Ruiz, que no a altres barris. No en citaré cap, però segur que molts els hi venen al cap. I no és veritat que a tot el món les desigualtats s'incrementin. Hi ha un continent, Amèrica Llatina, on les desigualtats s'estan reduint. Per alguna cosa serà, perquè s'estan fent polítiques. I el problema de fons és que la desigualtat ens ha dut a la crisi i vostès ens proposen per sortir de la crisi la desigualtat. Mirin, quan vostès parlen del Partit Popular i de les seves reformes, sempre parlen com si fossin aliens, com si no els interessessin, com, no ens acaba d'agradar. Jo vaig al Key Economic Drivers of Catalonia, informe del govern. L'Albert Sales ho penjava en el seu blog. I explicava com en el seu informe, en l'informe del seu govern, diu, ho tradueixo, Espanya ha fet les reformes estructurals amb una reforma laboral i amb una reducció dràstica dels salaris. Els seus documents. Vostès podrien anar pel món dient Catalunya estem encarant els reptes reduint la desigualtat, invertint en educació, en recerca i desenvolupament, en futur, i així atreure inversors. Però vostès com volen atreure inversors? Reformes laborals dures i reduccions salarials. Que no ho saben, que la reducció salarial significa la reducció del consum i l'empobriment generalitzat? Que no entenen que la devaluació competitiva que vostès propugnen el que fa és fer-nos molt més pobres? Senyor Mas, vostès són una baula de la cadena. Una baula de la cadena d'aquells governs que prediquen l'austeritat, la practiquen i empobreixen el país generalitzat, de forma generalitzada. No són els únics, és cert. Ho fan a altres latituds. Però vostès també. I vostès, quan van passejant-se pel món, el que diuen és que l'estratègia no és la reducció de la desigualtat, no ho és pas. És l'empobriment generalitzat. I així ho expliquen i em presumeixen. És veritat, quan surten a la tribuna, les reformes del PP, que malament que van, si nosaltres poguéssim, si vosaltres poguéssiu, faríeu les mateixes reformes que voteu al Congrés dels Diputats. És així. I no passa res, però és bo que ho digueu, és bo que ho expliqueu. Perquè avui el problema de fons és que estem transitant cap a la societat de mercat. Ho diu un politòleg de Harvard, en Sandel, que explica precisament que arreu del planeta, a molts llocs del planeta, el que es transita és cap a la societat de mercat. Què és això? Aquella societat on per l'accés a determinats drets depèn dels diners que portes a les butxaques. Quan degrada en salut, què passa? Doncs que per accedir a una bona salut depèn dels diners que portes a les butxaques. Quan degrada en educació, què passa? Que per garantir una bona educació dependrà dels diners que portes a les butxaques. Avui, en els subministraments bàsics, què està succeint? Doncs que mentre altres llocs municipalitzen l'aigua, aquí privatitzem l'aigua. I la pugem com mai. I l'electricitat, 3/4 del mateix. Sí, conseller Vila, sí. Aquesta és la realitat. I resulta que mentre que el que haurien de fer és un decret que digués a les companyies subministradores vostès tenen l'obligació de garantir els subministres bàsics, el que fem és dir no paguin fins al maig i al maig ja veurem. I avui mateix Aigües Vida estava denunciant que en aquest mes, des que s'ha aprovat el decret, hi ha talls de subministres. Perquè no estan exigint les companyies elèctriques allò que li han de demanar. Quan avui tenim molta gent que no garanteix la temperatura adequada per les seves llars, ni pels seus fills, ni pels seus grans. La societat de mercat, per l'accés a l'educació, a la salut, a l'aigua, a l'electricitat, depèn del mercat. Aquesta és la seva lògica. I nosaltres, què vol que li digui? Nosaltres això ho combatem.
Per això nosaltres entenem que el que cal, precisament, és una reorientació d'allò que s'està fent i un altre enfoc. Tercer bloc, l'anàlisi entorn a les seves polítiques. Aquest anàlisi és fonamental. I jo els proposo un anàlisi aproximat no en funció de les percepcions subjectives, sinó de dades, i que contrasti amb el que fan altres comunitats autònomes i altres institucions, per exemple, els ajuntaments. Nosaltres tenim la intenció que el seu govern és classista. I no per defensar la classe treballadora, francament, sinó per no beneficiar-la i en alguns casos perjudicar-la. I els explicaré per què. És a dir, no és una apreciació que la vingui a fer així, sense dades. Els explicaré per què i després ho contestem. Salut. Anem a salut. Catalunya està a la cua en despesa sanitària per càpita a l'Estat. Sí? Sí. Mirin, el pressupost català el 2014 destina una despesa sanitària per càpita de 1.095 euros. Quedem lluny dels 1.298 euros de l'any 2010 i estem a la cua de l'Estat. Sí, no? Estem d'acord? Perquè aquesta és la realitat. Això és classisme? Jo crec que sí. Perquè resulta que l'accés a una salut pública afecta especialment els sectors més vulnerables. Tenim repagament en receptes mèdiques, privatització d'hospitals, de serveis públics d'atenció mèdica, minva del personal sanitari, llista d'esperes més llargues per intervencions i consultes especialitzades. Serveis de salut mental que estaven saturats encara estan més saturats ara. I a més malalties de salut mental i més gent afectada que abans. Estem d'acord o no que quan tanques el cap de Rocafonda, barri de Mataró, que la gent utilitza, és usuària de la salut pública, això afecta molt més a l'equació que quan el tanques en altres llocs? Hi ha Badia, hi ha Montcada, hi ha tants altres llocs. Aquesta és la realitat. Molts metges diuen retallar en sanitat mata i expliquen que molts pacients ja no van al metge no perquè s'hagin fet d'una mútua, sinó perquè no poden pagar-se els medicaments. Doncs alguna cosa no estem fent bé i seria bo que quan sortís el conseller de Salut assumís alguna autocrítica i entengués que alguna cosa s'ha de rectificar. Polítiques laborals, segon element. El conseller Puig deia s'està generant ocupació després de la reforma laboral i en tot cas molt més que després de l'inici de la crisi. Però és que en l'inici de la crisi es destruïa especialment en sectors com la construcció. I quan s'ha destruït molt, vaja, si mantenim el ritme és que ens quedarem en res. Estarem d'acord o no amb això? El problema de fons és que avui, després de la reforma laboral, s'ha continuat destruint ocupació. El 31 de desembre del 2011 hi havia 3 milions de persones ocupades. Avui, 2.865.000 persones. I el més greu, s'està substituint llocs de treball estables, ben remunerats, per llocs de treball pitjor pagats. Quin és l'èxit de la seva reforma laboral, la del PP i la de Convergència i Unió? L'èxit ha estat que han reduït salaris, d'avaluació competitiva. Això del que presumeixen, quan passegen pel món, d'avaluació competitiva, que és que devaluem les nostres vides. I això què significa? Més pobresa i més patiment. I 500.000 treballadors pobres, ja no aturats. Això és el que significa el que estan vostès plantejant i l'estratègia que estan aplicant. I en paral·lel, en allò que afecta les competències del govern de la Generalitat, què fa el govern? Dades. No valoracions. La política de foment de l'ocupació, un 25% menys que el 2012. Despeses que inclou polítiques actives, programa d'ocupabilitat. Fons, el programa d'ocupabilitat, reducció del 46%. De 111 milions de suport a la indústria hem passat a 53 milions. La despesa directa en suport a la indústria s'ha reduït un 92%. Com ho veuen? Jo ho veig malament, ho veig negre. Francament, crec que les dades el que evidencien és que no anem amb la bona intenció. Tercer capítol, educació. Aquest informe, que, com li deia la consellera Rigau, pamflet, no? De la Fundació Bofill, d'en Xavier Bonal i l'Antoni Vergé, doncs resulta que el que diu precisament és que les seves opcions són ideològiques. Jo li dic classistes. En educació s'ha perdut 1.000 milions d'euros en inversió. El 20%, mentre que els comptes globals han caigut en 4.000 milions, el 15%. Com ho veuen, reduir més en educació que en el conjunt de les partides? Jo li dic classisme, però potser té un altre mot. Potser té un altre mot que no l'he sabut trobar. La reducció per alumne, un 27%. Eliminació de beques en llars d'infants,
Sí, en llars infants municipals. Augment de les ràtios per classe. Reducció d'allò que destinem als professors, als professionals que tenen els nens amb necessitats especials. Podria donar tantes dades i les dades evidenciarien que no estem fent gens bé les coses. L'informe de Capcif, Malnutrició Infantil a Catalunya, el que els diu del seu Consell és que no s'han de condicionar els ajuts en els àpats a les disponibilitats pressupostàries. I la pregunta és, si el meu fill té dret a l'educació, si jo tinc dret a la salut, per què un infant que no pot menjar no té dret garantit precisament als 3 àpats? Per què? Jo no ho entenc, perquè aquest país té la riquesa suficient per garantir-ho i per tant els hi donem un compromís. Han escoltat a la consellera Rigau la gent de FAPAC, l'han escoltat, consellera, i el que diuen és que les beques menjador s'estan pagant amb retards molt considerables i les adjudicacions també s'han donat en retard i que les beques han de fer servir un altre indicador, que és l'índex de renda de suficiència. És que és simple, és senzill i és allò que no estan fent. I no està arribant precisament la beca a aquells que ho demanen. I els demanen diàleg, perquè avui les AMPAs estan avançant diners. Del departament, doncs, bueno, ja hi compta amb això. Aquesta és la seva manera d'actuar. Podria posar-li 1000 exemples de coses que diuen les entitats que el que evidencien és que no estan fent els deures. I seria bo que les escoltessin. L'altre bloc, dependència. El PP retalla i asfixia financerament el sistema, i tant. Però per l'altra banda, Convergència i Unió aprofita per canviar el model, utilitzant la crisi com a excusa per justificar la retallada en serveis públics i drets a la ciutadania. Miri, una persona que avui dia requereix un ingrés residencial només pot accedir-hi d'una manera, sap com? Pagant. La societat de mercat. Els drets en funció dels diners que portes a les butxaques. Aquesta és la realitat que estan patint avui les persones dependents o molt dependents fins i tot. I mentrestant han tancat indefinidament l'única via oberta i relativament àgil per ingressar en una residència amb cofinançament públic. És veritat, tot és culpa de Madrid, sempre ho diuen, però és que resulta que vostès de tapadillo, si em permeten l'expressió, el que fan és canviar el model. I vostès ho saben, diputats i diputades, molts de vostès ho saben, que s'està canviant el model radicalment i que el dret subjectiu ja no hi és perquè envien les cartes i els mails als treballadors socials per dir-los que no els donin plaça. Això és el que està succeint i el que està passant ara a casa nostra. L'altra reflexió, sistema de rendes. Avui hi ha una correlació entre perdre la feina i passar a una situació de pobresa i aquesta correlació és cada cop més evident. La prestació per desocupació s'aprima, el prepara, la renda mínima. Les seves reformes van abocar milers d'infants a una situació encara més dura, ho va dir el síndic amb la reforma, se'n recorden que va fer el conseller Mena, i resulta que aquest any, quan presumeixen d'haver augmentat les partides, faltaria més, el que arriben és als nivells del 2011, quan allò que teníem el 2011 era radicalment insuficient. I no han pagat els endarreriments. I estem lluny, precisament, d'allò que el país necessita. Això és el que no és de rebut. I això és el que evidencia que avui el que cal és més, molt més del que estan plantejant, perquè el que no pot ser és que fem polítiques que es queden el que està demanant el 2011, quan el 2011 ja anàvem curts. Com si no en tinguéssim prou, el govern, no portant més, el que diu és els que portin 5 anys, a partir d'ara ja no cobraran. Quina sensibilitat. Quina sensibilitat social que expressen. Últim bloc, habitatge i subministraments. Mirin, som la comunitat autònoma amb més desnonaments per dia, vostès ho saben. I van tard, van molt tard. El 2010 dedicàvem 71 milions més 3 precisament en les prestacions de lloguer i ara 40 milions. No quadra la seva sensibilitat social, la que prediquen, perquè veus les xifres i no va per enlloc. Què haurien de fer? Ampliar els supòsits per poder acollir-se a les ajudes a totes les persones en risc, mantenir oberta durant tot el 2014 la convocatòria de prestacions econòmiques, dotar la partida de programes d'ajuts al pagament de lloguer i quotes, fer realitat d'una vegada per totes, si ho van anunciar fa un any i mig, l'impost sobre els habitatges buits, recuperar la redacció que teníem amb la llei d'habitatge, aconseguir el lloguer forçós en aquells habitatges que estan buits. Es pot fer. És més, hi ha coses que no costen €1. Hi ha coses que les estan fent en altres llocs, a Andalusia. Doncs facin-ho vostès. Però això no, això ni tocar-ho.
Vostès ens diuen, davant d'aquestes dades, un doble relat. No els agrada fer-ho, però no hi ha alternativa. Hi havia una pobresa estructural ja abans. Amb això segon els haig de dir que és veritat, hi havia una pobresa estructural abans. I els governs anteriors, inclòs el govern d'Entesa, no van encarar amb prou contundència la política de redistribució. Nosaltres en formàvem part i teníem la força que teníem. Entre altres coses perquè quan plantejàvem polítiques fiscals redistributives a vegades teníem l'oposició interna i sempre la seva oposició. Però és així, no es va encarar amb prou contundència la política redistributiva. Però també li dic, senyor Mas, quan algú queia, en el 2008, en el 2009, hi havia xarxa i els treballadors socials tenien instruments. Avui no hi ha xarxa. No hi ha instruments. I la gent es queda a la intempèrie. Aquesta és la realitat. Respecte a la primera de les reflexions, no ens agrada fer-ho, però no tenim alternativa, anem a contestar, perquè com diria, no sé si ho diria, però segur que el papa segur que s'hi fixaria, obras son amores y no buenas intenciones. I sí. I si anem a les dades, el que veurem és que ja les seves dades contrasten amb altres realitats. Al Prat de Llobregat, l'increment del pressupost de serveis socials ha estat del 81% del 2010. Com vostès, no. A Terrassa s'ha incrementat els ajuts en un 646% en emergència social. A Montornès, les ajudes d'urgència social passen de 25.000 a 174.000 euros en 2 anys. A Sant Feliu de Llobregat... No, hi ha governs de tots colors, els ajuntaments governs de tots colors. Resulta que els ajuntaments de governs de tots colors el que estan fent és doblant i triplicant les partides socials. I vostès presumeixen que destinen un major percentatge, però amb reduccions constants de cadascuna de les partides socials. A què juguem? Ho dic perquè altres administracions estan fent els deures que el govern de la Generalitat no està fent. No. I especialment governs de progrés, i especialment governs d'esquerres, i en alguns casos també governs participats per Convergència i Unió. Però la realitat, la dura realitat, que no els agrada escoltar, és que vostès deuen 1.300 milions d'euros als ajuntaments en deslleialtat institucional, que els ajuntaments doblen i tripliquen les partides i que la Generalitat les està reduint. No són els d'Iniciativa, els d'Esquerra Unida, no, són les xifres, les dades, no passa res. Si el que hauríem de fer és rebel·lar-se contra el seu govern, perquè els està fent un relat i un discurs que no s'adiu amb la realitat, perquè en la realitat redueixen les partides, quan altres administracions el que estan fent és doblant-les i multiplicant-les per aquestes partides socials. Vaig al bloc de proposta, perquè hi ha proposta, ha d'haver proposta, perquè ens ho reclamen les entitats. I sobretot perquè ens ho reclama no només el sentit comú, ens ho reclama veure que hi ha gent que pateix i que se li ha de donar resposta. Mirin, nosaltres la proposta que els fem és lluita contra la pobresa i contra la desigualtat. I contra la desigualtat, perquè la pobresa és la causa de la desigualtat. I per tant entenem que aquests són els elements que hem d'encarar. Solidaritat, igualtat i acció. Primer bloc, un pla de rescat social, perquè en aquest país especialitzats en rescatar bancs, companyies elèctriques, el que hauríem de fer és un pla de rescat social. I això, per nosaltres, es tradueix en acceptar la iniciativa de la renda garantida de ciutadania, tramitant-la i no desnaturalitzant-la. President Mas, tramitant-la i no desnaturalitzant-la. Primer compromís que els hi traslladem. Creiem que d'aquesta manera aquest país podrà garantir precisament que tothom tingui una vida digna, i que a més un país ric com el nostre, perquè ho és, s'ho pot permetre. Entenem que s'han de garantir la subsistència vital, alimentació, i fent que l'alimentació formi part d'un dret adquirit, que no depengui del banc d'aliments, que fa molt bona feina, sinó que depengui que és un dret subjectiu que la societat reconeix. Ho incorporarem a la cartera de serveis, garantim els 3 àpats, complim els compromisos de la partida oberta tal com ho vam aprovar en el Parlament, i no posant topalls que el que fan és excloure nens i nenes que ho necessiten. I habitatge amb les propostes que els hem plantejat, fent realitat l'impost sobre els pisos buits, recuperant la llei d'habitatge amb allò que ens permet el lloguer forçós i garantint que no es produeixen els desnonaments que s'estan plantejant. Segon compromís, fem que allò més elemental no sigui objecte de negoci. Què els sembla? Subministres bàsics. Subministres bàsics garantim que retiren, com els estan reclamant les entitats, el decret, i que en l'accés a un subministre bàsic d'aigua, llum i gas, aquest subministre bàsic està garantit.
Perquè els hi vam dir, quan es tramitava el decret, això no serveix. Li han dit ja a les entitats. I avui mateix es constatava quan les entitats denunciaven que s'estan mantenint els talls en els subministraments bàsics. Doncs els diem que ho plantegem, perquè les empreses han de tenir precisament aquesta obligació i d'acord amb les nostres competències podem legislar sobre la matèria. I després fem nostra una frase. Miri, els agradarà molt. Està vostè d'acord amb rectificar l'ajustament social, lluitar contra l'increment de la desigualtat? Nosaltres proposem establir uns límits d'inversió mínima en salut, educació i serveis socials respecte a la despesa global de l'administració pública. Estan d'acord? Sí, no? Segur que sí, perquè és de Convergència i Unió al Congrés dels Diputats. Per tant, els plantejarem allò que plantegen al Congrés dels Diputats aquí i el que farem és uns mínims de despesa pública en salut, en educació, en infància. En infància fent el que fan a altres parts d'Europa. En educació, el mateix, arriben els topalls que arriben a altres parts d'Europa, en salut. Tercer compromís, decidint d'on traiem els diners. Perquè hi ha una cosa que el president Mas té raó. S'ha d'establir prioritats. I no hi ha diners per fer-ho tot. Nosaltres li proposem que traiem diners d'allà on són. També li dic que si tinguéssim el marge que l'Estat no fia i que nosaltres, per cert, hem reivindicat, jo crec que vostès, abans de prioritzar en determinades coses, ho prioritzarien eliminar impostos. De fet, el primer que van fer quan van arribar al govern va ser eliminar l'impost de successions. Però com les coses estan molt negres, especialment per una part de la gent, i com que aquest país la desigualtat la pateix i això afecta la vida de molta gent, el que els proposem és una proposta d'ingressos fiscals. Per exemple, a partir d'ara, en els habitatges, eliminem la deducció en l'accés a la compra d'habitatge o la reduïm? És qüestió de prioritats. Entitats, són 449 milions, no està pas malament, no? Amb 449 milions podríem fer bastants diners, bastantes coses i bastantes polítiques. No, és una qüestió de prioritats, president Mas, perquè resulta que potser podríem destinar-ho a polítiques actives d'habitatge i podríem destinar-ho precisament a una altra polítiques diferents. Per exemple, fem una reducció d'altres beneficis fiscals amb l'impost de successions i de donacions i amb l'impost sobre patrimoni? Sí, perquè resulta que en matèria de donacions, introduint altres elements que vostès s'han negat a introduir a proposta nostra, podríem recuperar 225 milions. O, per exemple, la reforma de l'impost de successions. Vostès han dit que no, que ni parlar-ne, que ja han anat prou lluny. Però resulta que estem en un moment urgent. Jo dic, crec que urgent, Per nosaltres sí. Doncs resulta que amb un impost de successions com el que té Andalusia podríem recaptar 500 milions. Prioritats, és el que li reclamava Teresa Crespo l'altre dia. Doncs prioritzem. Jo crec que és més important avui encarar la pobresa que determinada gent que hereta molts diners continuï pagant poc o no pagant. Perquè no hem pagat molt més, estem recaptant 17 milions més d'euros en successions després de l'acord entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Aquesta és una proposta. O, per exemple, la reforma de l'impost de patrimoni. Fins ara, els que estan exclosos és 500.000 euros de patrimoni i 300.000 en habitatge. Nosaltres diem 300.000 euros en patrimoni i 300.000 euros en habitatge. Total, 600.000 euros, no està mal. Els incloem. Canviem una mica els trams, 45 milions d'euros. Podem fer coses. O, per exemple, impostos que no volen aplicar. Impost sobre les begudes ensucrades. Compromís de govern, no complert, 22 milions d'euros. Impost sobre habitatges buits, fem-ho d'una vegada. Impost sobre grans fortunes, ho va dir el president, va treure el titular, me'n recordo, jo estava en el Parlament, i finalment no s'ha complert. Import sobre les rendes, no sobre els patrimonis. Per això sembla que no està a l'agenda. O un increment de l'impost sobre l'alcohol pactant-ho amb l'Estat i plantejant-ho així. O eliminar els beneficis fiscals. O, per exemple, la fiscalitat ambiental. Fiscalitat ambiental que ens podria aportar 253 milions d'euros. I no els estem plantejant res que no es faci a altres llocs. S'està fent a Andalusia. Potser ho faran quan l'Estat legisli i llavors no els hi permeti i llavors podran dir que l'Estat no ens deixa, no? Que és el que vam fer precisament amb l'impost sobre els dipòsits bancaris. Sí, ho podem fer-ho. Per exemple, sobre els pals elèctrics, que Andalusia té fiscalitat. Els dic tot això perquè, president, els estem fent propostes d'un canvi de prioritats. I de lluita contra el frau, que podríem fer moltes coses, algunes concertades, no depenen de nosaltres, i altres pròpies, dels tributs propis. I això poden significar molts milions d'euros. Que no podem fer tot, estem d'acord? Però que podem fer molt, per descomptat. Per descomptat. La qüestió és on prioritzem. I vostès no prioritzen en la lluita contra la desigualtat, lamentablement, malauradament. Acabo ja, presidenta. Avui, pobresa zero. El que demana és mesures concretes d'ingressos i major inversió social. Faríem bé en llegir-s'ho.
I avui el que els demanem des d'aquesta tribuna, des d'Iniciativa Verds i des d'Esquerra Unida, i li demanen moltes entitats, és un canvi en l'ordre de prioritats. Aquest país és prou ric, i és prou ric per encarar precisament la xacra que significa la pobresa. I depèn de la voluntat, de la seva voluntat. Vostès tenen marges i no val el refugi de tot és culpa de Madrid, de coses que vostès poden recórrer i vostès no estan recorrent. Avui la desigualtat és inherent al capitalisme i l'economia de la desigualtat és l'estratègia del neoliberalisme que ens ha portat a la crisi i que ara ens imposen per sortir de la crisi. Aquesta és la crua realitat. La desigualtat avui està trencant moltes coses i el que els diem és que està trencant la democràcia. Perquè no és democràtica una societat tan desigual, tan profundament desigual com la nostra. President Mas, nosaltres volem viure en un país lliure, però lliure de pobresa, lliure de desigualtat. I volem un sol poble. I avui la política del Partit Popular, però també la seva, la de Brussel·les, ens du a una Catalunya que va cap a 3 Catalunyes. La dels més rics, la dels integrats, tot i que molt empobrits, i la de la gent exclosa. El nostre orgull com a país no es basa en allò que va passar fa temps, es basa en la dignitat de la gent, en les reivindicacions de les organitzacions socials, de molts moviments socials. Es basa en garantir una renda per viure amb dignitat. Avui, l'atur, la infraocupació, l'ocupació que degrada els drets, el que està fent és degradar la salut del país, de la democràcia. I el que els demanem és mesures concretes. Jo els torno a estendre la mà per un pacte, però també els dic no als pactes buits. No als pactes buits. No, senyor Turull, miri, vostè parlava ahir de parar la mà, no? Hem d'acabar amb la cultura de la parar la mà. Parar la mà a les elèctriques, als bancs, aquelles mesures que vostès han votat sempre al Congrés dels Diputats i que nosaltres hem votat en contra sempre. Avui el que cal és una societat cohesionada. I els estem fent propostes, que significa un canvi de prioritats. Sí, propostes fiscals que es neguen a escoltar una vegada rere l'altra. Jo estava esperançat que a l'inici de la nova etapa les mesures que van pactar tiressin endavant. Però ho hem vist i són epidèrmiques, són superficials i les propostes fiscals no van enlloc. El que els estem plantejant és una proposta de redistribució justa per garantir que amb els marges que tenim, allò que ens exigeix la societat i el país, que és equitat, igualtat, justícia, solidaritat, tiren endavant. Un país lliure és un país d'iguals, no de desiguals. Un país lliure és un país on la solidaritat existeix. Un país lliure, marge, aquí hi havia, que és que ningú es quedava enrere. I les polítiques que s'estan fent avui signifiquen un trencament del pacte, perquè molta gent es queda enrere gràcies també a les polítiques que vostès estan practicant. Gràcies, presidenta.